Bona nit. Bona nit i benvinguts un divendres més. Donem algunes notícies relacionades amb el procés que s'ha produït aquesta setmana. Dilluns 13, Puigdemont i Comín es van estrenar com a eurodiputats i es desplaçà una forta delegació de catalans a Estrasburg, a la porta del Parlament. En Junqueras no es va poder estrenar com a eurodiputat, com tots sabem, per la negativa del poder judicial espanyol. També hi va haver-hi la mort d'Isabel Clara Simó, una escriptora perseverant i, entre altres, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes del 2017. Dimarts 14, Human Rights Watch inclou la sentència contra el procés en el seu informe anual sobre drets humans. Primera intervenció de Puigdemont al Parlament Europeu defensant el dret a l'autodeterminació. Dimecres 15, de matinada, un grup d'encaputxats en aquesta plaça va despenjar la pancarta dels presos polítics d'aquí dalt de la façana. I així mateix també l'estelada de la plaça de Catalunya. Dijous 16 es van complir 2 anys i 3 mesos des de que en Jordis són a la presó. En Llarena va demanar el suplicatori per en Puigdemont i en Comín perquè el Parlament Europeu el retiri la immunitat, cosa que portarà, pot ser que surti bé, pot ser que no surti bé, però com a mínim portarà a que se'n parli a Europa del cas de Catalunya. Jordi Cuixart per primera vegada va sortir de permís penitenciari de 48 hores i les ha passades les passa en intimitat de la família. De pocs moments em ensenyaven una fotografia familiar. El divendres 17, el govern espanyol accepta, i avui ha acceptat, l'obertura de les delegacions d'Argentina, Mèxic i Tunísia. És la fi de l'època Borrell? Canviarà? Aquest cap de setmana es compleix 100 dies dels talls de la Meridiana.